El passat divendres 5 de gener, coincidint amb la nit de Reis, un home armat va entrar en una botiga del carrer Ample de Blanes i es va portar 3.000 euros. L'assaltant va amenaçar amb una pistola a les dependentes i els va exigir la recaptació. Les treballadores van accedir i l'home, que portava una gorra i ulleres, va fugir corrent del lloc amb el botí. El presumpte lladre va aprofitar que la majoria dels veïns estaven veient la cavalcada, deixant botigues i altres establiments pràcticament buits per cometre el robatori sense gairebé cap testimoni. Cap de les dependentes va resultar ferida i es desconeix si la pistola amb què les va apuntar era real o simulada. Els Mossos d'Esquadra, juntament amb la policia local de Blanes, van fer recerca per la zona, però sense èxit. Ara els Mossos d'Esquadra han obert una investigació per localitzar el lladre identificat com a un home d'entre 40 i 50 anys, ja que va quedar enregistrat a les càmeres de vigilància de la zona.